Bé, fem la valoració del resultat electoral a Terrassa. Esquerra Republicana guanya un regidor, guanya un 3% de vots, quedem amb 5 regidors, gairebé un 16% de vots, consolidem un espai polític. Segurament esperàvem, segurament no, esperàvem un resultat millor, però el canvi a la ciutat jo crec que és una realitat. La notícia avui és que el Partit Socialista deixarà de governar la ciutat de Terrassa 40 anys després.